Los votos que obtuvo cada candidatura fueron los siguientes. Partido Socialista Obrero Español, 2.287 votos, que le correspondían un total de 7 concejales y concejalas electos. El Partido Popular obtuvo 1.195, con un total de electos de 3. Compromís per Rafael Buñol, Compromís Municipal, obtuvo 626 votos, con un total de electos de 2. Y Ciudadanos Partido de la Ciudadanía obtuvo 353 votos y el número de electos fue 1. Mario Carrera Navarro. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Rafelbunyol, respectar i fer respectar la Constitució i el nostre Estatut d'Autonomia, com a normes fonamentals de l'Estat i del País Valencià. Elisa Fenollosa Pedrós. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de Rafelbunyol y respectar y fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. En principio hemos repartido a todos los concejales un sobre y con la relación de todos los candidatos para que marquen la casilla a quien votan. Francisco Alberto López López, PSOE. Francisco Alberto López López, PSOE. Miguel Saborica Rivas, PP. Francisco Alberto López López, PSOE. Francisco Alberto López López, PSOE. Mario Carrera Navarro, Compromís. Francisco Alberto López López, PSOE. Mario Carrera Navarro, Compromís. Francisco Alberto López López, PSOE. Miguel Saborica Rivas, PP. Francisco Alberto López López, PSOE. María Asunción García Botet, Ciudadanos. Bueno, pues el resultado de la votación son 7 votos a favor de Francisco Alberto López López del Partido Socialista, Miguel Saborica Rivas del Partido Popular obtiene 2 votos, Mario Carrera Navarro de Compromís con Rafelbunyol, Compromís Municipal obtiene 2 votos. Es el favor del señor Navarro Carrera Navarro, perdón. En primer lloc, i en representació de tot el col·lectiu de Compromís per Rafelbunyol, vull donar les gràcies a les persones que dipositen la seva confiança en nosaltres. Cada vot és molt valuós i els anem a correspondre amb tota la nostra il·lusió i energia, com sempre hem fet. És cert que els resultats no compleixen les nostres expectatives, resultats que s'han vist condicionats per diferents factors. Malgrat això, els valorem positivament i vos assegurem que iniciem esta nova legislatura amb un somriure i amb totes les ganes del món. Tenim un molt bon programa i un grandíssim equip. En segon lloc, volem felicitar, com així feren la mateixa nit de les eleccions, al PSOE i al seu candidat Fran López pels seus resultats. També a Ciudadanos i a Asun García per obtenir representació per primera vegada, a la resta de regidores i regidors que s'estrenen i en especial al meu companya Elisa Fenollosa. I també a la resta de persones que repetim en el càrrec. En alguns parlants hem manifestat que a Rafelbunyol no tornaríem a veure majories absolutes. Ens hem equivocat i aquesta afirmació era fruit de la nostra convicció i del nostre desig. A ningú se li escapa que les majories absolutes solen ser sinònim de pràctiques democràtiques poc desitjoses. En les majories simples, qui governa es veu més predisposat a arribar a pactes i acords, és a dir, a escoltar i a consensuar les opinions de la resta de grups. En tercer lloc, i per a finalitzar el Compromís, volem confirmar que farem una oposició com sempre l'hem feta, constructiva, ferma en les nostres idees, responsable, dialogant, fiscalitzadora i crítica quan calga. Ens esforçarem el màxim possible per fer de Rafelbunyol un poble millor. I un afegit, en quant a l'elecció de l'alcalde, ens hem votat a nosaltres mateixos, per raons òbvies, però aquest vot no significa que durant aquests 4 anys no puguem mantenir bones relacions. Tampoc significa que anem a abandonar la nostra forma de treballar en favor d'una crítica irresponsable i gratuïta, ni molt menys. Simplement és un vot conseqüent amb allò que hem viscut fins ara. Fran López i la resta del PSOE saben com ens hem relacionat al ple i fora d'ell, així que entendran perfectament el sentit d'aquestes paraules. Per acabar, simplement un desig, volem tenir una bona legislatura perquè això significarà benestar per a totes i tots. Gràcies.